El desert d'Atacama, a Xile, a finals del segle XIX i fins al 1920, l'extracció del nitrat sòdic era un gran negoci. Gran Bretanya exportava aquest mineral que, un cop processat, s'utilitza com a fertilitzant o com a ingredient per a la fabricació d'explosius. A l'exposició Nitrat, al MACBA, el fotògraf i documentalista barceloní Xavier Ribas ha investigat sobre un passat en què amb diversos recursos, més enllà de la instantània, tracta del colonialisme o de la lluita de classes del moviment obrer xilè. Vindria a ser l'explotació del mineral, nitrat, i l'explotació de l'home. El que passa que un cop l'home pren consciència de que la seva força és una força qualitativa, diguem-ne, i que comença a reivindicar una sèrie de drets, a partir d'aquí hi ha un canvi i deixes de ser material, diguem-ne, per ser algú que lluita pels seus drets. La primera exposició monogràfica de Ribas té com a pròleg aquestes obres, que retraten el que anomena geografies de l'abandonament. A tall d'exemple, les fronteres de Ceuta i de Melilla, en què la presència humana, com denuncia el fotògraf, és objecte de polítiques d'expulsió.